tapa que tens aquí, que no hi per rebre. I ara? El govern més a igualtat de la història. Oh, que gràcia. Tenim dos mitjans. Exacte. Com a president de la Diputació de Barcelona, ara fa ja unes setmanes que he pres possessió del càrrec i era voluntat com a president el venir, lògicament, per lleialtat institucional cap a aquesta administració, però també cap a la persona del president Torra, doncs venir com a president de la Diputació de Barcelona doncs, a parlar dels projectes comuns que tenim entre ambdues administracions. Sabeu que la nostra aposta per cooperar en base a instruments de cooperació del món local i comarcal que des de la nostra administració doncs, oferim als municipis de la demarcació de Barcelona també contempla la col·laboració absolutament doncs intensa amb el govern de la Generalitat de Catalunya. Fa pocs dies van tenir el goig de presentar un projecte de vora 20 milions d'euros per instal·lació de la fibra òptica en municipis, en 55 municipis de la demarcació de Barcelona, al costat del conseller Puigneró, amb la qual cosa varen poder explicar l'aposta entre el govern de Catalunya per les polítiques digitals i de la Diputació de Barcelona pel que fa a la instal·lació de la xarxa de fibra òptica en les carreteres de la Diputació de Barcelona i, per tant, va ser una bona manera de mostrar la col·laboració entre ambdues administracions. Ho fem amb altres projectes i, per tant, amb el president hem pogut comentar doncs, el suport que dona la Diputació de Barcelona també en el que són els grans esdeveniments de país, en els equipaments culturals, amb els equipaments esportius, amb els esdeveniments també d'índole esportiva que es fan al nostre país. També hem parlat d'aquest any europeu del patrimoni cultural, en el qual la Diputació de Barcelona doncs, hi està treballant de manera molt intensa, amb un programa de gairebé 15 milions d'euros que servirà per esquitxar d'inversions en patrimoni en un any tan especial com aquest a tota la demarcació de Barcelona. També estem treballant en projectes conjunts, atès que des del Departament de Governació, en aquest cas de Presidència, es tiraven endavant projectes com el FEDER, els PECs, els programes doncs, d'inversions europees, els quals la Diputació també complementarà econòmicament i, per tant, hem fet un repàs de totes aquestes projectes. Un d'ells importantíssim, els plans zonals, conjuntament la Generalitat de Catalunya, però també la Diputació de Barcelona, farem aquests nous plans zonals, aquestes noves carreteres que passaran a ser camins que són molt transitats en gran trànsit de vehicles, passaran a ser carreteres de la Diputació de Barcelona i, per tant, tant la seva millora com els seus manteniments seran, lògicament, assumits per la Diputació de Barcelona. Hem explicat els projectes de polígons industrials, de millora dels polígons industrials. El president Torra m'ha mostrat també molt interès en aquest projecte, però també, sobretot, en l'estesa de la fibra òptica per a tot el país i, per tant, en els 311 municipis de la demarcació de Barcelona, com he dit abans, la Diputació sempre hi serà. Tots els projectes també que donin sentit a la cohesió social, projectes educatius amb escoles bressol, la teleassistència, etc. etc. Sabeu que la Diputació fa una campanya intensa de treball pel que fa en aquesta classe de projectes que fan que la nostra comunitat es senti més forta i més viva. I un projecte a nivell no anecdòtic, però sí que per mi molt important. Sabeu que he estat un dels impulsors del projecte de les vies blaves, aquest projecte que farà que tot el riu Llobregat, des del seu naixement fins al delta del Llobregat, per tant, des de Castellar de Nuc fins al delta, però també el riu Sanoia i Cardener, des de Martorell fins més amunt d'Igualada i des de Castellgalí fins a Cardona, on es faran aquests 300 quilòmetres de vies transitables i, per tant, que es podrà anar a peu, a cavall o en bicicleta i, per tant, posarem sobre el mapa de Catalunya 300 quilòmetres per fer un descobriment del territori de manera sostenible, sense haver d'agafar el cotxe i, per tant, totes les famílies de l'entorn metropolità podran conèixer el nostre patrimoni natural, el nostre patrimoni industrial, el nostre patrimoni gastronòmic a través d'aquestes vies blaves, que és un projecte que està en marxa també amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya, en aquest cas del Departament de Territori i Sostenibilitat. Res més, dir-vos que hem comentat de fer un seguiment actiu de tots aquests projectes i per tant que la Diputació
estar al servei dels ciutadans, com ho està el govern de Catalunya, i ens posem a la disposició del govern per seguir donant serveis que serveixin per fer aquest país un país d'oportunitats i un país on la gent pugui viure de manera digna, però alhora també tingui aspiracions de progrés personal.